La paraula de foc de l'arquitecte fa al sar de terra, el colossal projecte. Monstres i sanys, cantors i combatents, los ulls de pedra i llavis se desclouen, aquells arqueix de violí se mouen i s'adolla la música a torrents. Té sonar de triomf lo cristianisme al rompre el jou feixuc del maometisme. Catalunya l'aixeca a Jesucrist, qui passarà per sota aquella arcada, bé podrà dir, que en síntesi s'agrada lo món, lo temps i eternitat ha vist. Comte Pelós, primer de Barcelona, quin panteó tindràs, quina corona! Millor capçal no el té cap rei del món, més ai, a l'erigir-lo, els que ja foren ignora el savi bisbe que ara en moren, que il·lustres tanys del mateix arbre són. Lo comte Tallaferro no fa gaire enfilava la via de Beicaire, volia desposar son fill Guillem, amb una provençala de micel·la, per sos germans anomenada Adela, pels trobadors novells Flor de Poncem. Mentre llegia sa Epopella a Oliva, vestit de dol un missatger arriba. Són missatges de penes i dolors. És mort, és mort lo conte tallaferro. La Provença se'n dóla en son enterro i el cel mateix sembla desfer -se en plors.